En primer lloc, una mica sorprès. Eh, pensava que venia a escoltar els grups municipals, però veig que vinc a escoltar el lobby empresarial del turisme, que està molt ben representat, tot s'ha de dir. Eh... També els diré a Ciutadans i al Partit Socialista que, de fet, aquest aixecament parcial eh, ja el va demanar, en concret, el Partit Popular al ple extraordinari el 24 de juliol. o sigui, Els hi estan copiant eh, la idea. I ja posats, hauríem de recordar en aquell mateix ple que totes les forces, menys, curiosament, la CUP, que ens hi vam abstenir, eh, veu votar a favor de crear el Consell de Turisme i Ciutat. Perquè en realitat el que veniu a buscar aquí és un titular i, òbviament, desgastar el govern, igual que ahir. Que us importa el negoci i el lucre privat, la veritat, no ens sorprèn, sou neoliberals de mena i, com a tal, us comporteu. Eh, malgrat que aquí, suposadament, veniu a representar l'interès públic i no el negoci privat el turisme, segons un estudi que hem pogut veure, el 2012 va implicar 27 milions de visitants que van recórrer els nostres carrers, dels quals molt majoritàriament els beneficis d'aquest turisme no acaben a l'erari públic, sinó que acaben a empreses privades, a interessos privats. Això sí, eh, la despesa econòmica del, de l'impacte que tenen aquests 27 milions de visitants i la petjada ecològica sí que la paguem els veïns i les veïnes, la paguem amb els nostres impostos i la paguem amb la nostra salut. El president del, del comitè executiu del Consorci de Turisme de Barcelona és en Joan Gaspar, que en concret l'any passat eh, eh, va haver de fer suspensió de pagaments perquè no tributava la seguretat social dels seus treballadors. Per tant, aquesta comissió extraordinària, com la d'ahir, com he dit abans, busca el desgast del govern, sigui utilitzant com a hostatge els mantés ahir, o sigui utilitzant el veïnat a tot el veïnat de Barcelona, que ha mostrat per activa i per passiva la seva saturació amb el turisme. I això ho sabem els que hem anat a les manifestacions. Els que no heu anat, que feu el titular del diari i després l'utilitzeu com a arma roja. Per nosaltres, la moratòria s'hauria d'haver realitzat abans, també ho diem. També diem que fins al moment en què es va realitzar el 2 de juliol es van otorgar 20 o 30 llicències més. bueno, van entrar 20 o 30 llicències més i aquest és un problema, òbviament. Però eh els, nostres, els nostres no són els interessos privats, són els interessos públics i, per tant, si tota la resta heu consensuat això, doncs us sàpiguen molt bé, però nosaltres no hi compteu pas. Vostès poden continuar seguint un flanc la bombolla del turisme, morint d'èxit amb un model que està esgotat i que està massificat i que segueix destruint el teixit i la idiosincràsia dels barris. Poden continuar fent això en nom de, de tot el que vulguin, però el resultat ja sabem quin és. L'hem vist amb la bombolla immobiliària i volen fer el mateix amb el turisme.